Bon dia, benvinguts al Món de Llengua, com esteu? Bé, fareu alguns comentaris, algunes observacions sobre l'examen de l'EBAU, la prova d'accés a la universitat d'enguany, de l'assignatura Valencià, Llengua i Literatura. No corregiré l'examen com a tal, simplement, bé, per damunt sí que comentarem l'apartat d'estructures lingüístiques, alguna coseta més, però sobretot vull fer algunes observacions al respecte. El text triat enguany com a eix de l'examen ha sigut un text de Mercè Rodoreda, Tarda al cinema, un text que està escrit en model barceloní, que no és cap problema, vull dir, perquè al final en segon de batxillerat s'estudien totes les varietats dialectals diatòpiques de l'idioma. Pot ser, potser sí que és una miqueta excessiu basar-ho tot quan és de veres que els nostres alumnes tenen problemes moltes vegades a l'hora d'expressar-se o de conjugar verbs en el model valencià molt bàsics o combinacions de pronoms febles molt bàsiques, crear com a eix de l'examen estructures que directament, per exemple, estiguen en català oriental, bé, es pot fer d'una altra manera, però això és la meva opinió. Jo vinc ací a comentar una miqueta l'examen des del punt de vista del contingut i també de la forma. Com sempre teniu algunes preguntes de comprensió del text, en què teniu d'escriure el tema i les parts bàsiques del text, resumir el contingut del text, identificar la tipologia textual del text, d'acord? Això són exercicis d'expressió escrita, per tant, dins de l'expressió escrita s'ha de buscar en el primer apartat o en la síntesi i la manera que d'alguna manera s'estructura això. Després en l'adequació, la coherència i la cohesió i la normativa ben acurades. I és cert que en la C ja és una pregunteta més de contingut en què s'ha d'identificar la tipologia textual del text, que sabeu que realment aquest text està extret, aquest text que hem vist abans, el de Mercè Rodoreda, està extret d'un conjunt de contes curts que fins i tot en la forma, si bé és cert que tenen una estructura en què hi ha una progressió diegètica o narratològica, també hi ha elements, per exemple, mireu, dels textos dietarístics pel que fa a la forma. No és un text dieterístic com a tal perquè té creació literària, té pretensió literària i està dins d'un recull de contes, però tot això és el que s'hauria d'anar comentant en esta resposta. De fet, diu, especifiquen almenys dues característiques presents en aquest text. Si es considera que n'hi ha seqüència narrativa, doncs dos elements que siguin propis dels textos narratius. El mateix que en la D, identifiquen en el text dos fenòmens díctics diferents i posen un exemple per a cada cas. Doncs, per exemple, dos fenòmens díctics, ja sabeu que són dos fenòmens que són extratextuals, per exemple, no són anafòrics, que són intratextuals. Els elements díctics extratextuals poden ser fins des de un pronom que siga díctic fins a, per exemple, una desinència que siga díctica. I si aneu a la D2, identificar el text dos fenòmens diferents de modalització, doncs sí que estem parlant ahir d'alguns elements que donen la presència de l'emissor en el text o de l'autor en el text i aquest grau de subjectivitat. Molt bé, si anem ja concretament a respondre les preguntes de l'anàlisi lingüística, teniu així, en la primera, indica la pronunciació dels elements consonàntics subratllats, extrets del text. Cada encert suma 0,1 i cada resposta errònia resta 0,1. I teniu simplement això de si són sordes o sonores. Teniu tant palatals com vocalisme, tant consonants palatals com vocalisme. Òbviament la paraula juny seria una palatal sonora, juny, d'acord? Per tant seria això. Negre és una paraula bàsica que és tancada, té la E tancada. Esta té trampa, la tercera, perquè la paraula pot és de veres que és oberta i la paraula ser són paraules separades, però quan estan juntes i es crea aquesta aglutinació, la paraula es pronuncia potser i no té la síl·laba tònica en la O. Si fora només la paraula pot, d'acord? Ui, no puc escriure bé. Esta sí que seria oberta, d'acord? Esta que teniu així. Pot. Però quan s'aglutina sí que és cert que seria tancada, perquè ja recau la síl·laba tònica en la segona part de la paraula, potser,
i per tant sí que seria tancada. Zotal és sonora, perquè la Z sempre, llevat d'algun cas puntual, sempre és sonora, i 4 ja sabeu que les primeres, en la primera síl·laba quan tenim el qua, que, qui, sempre crea diftong. Per tant, aquestes serien una miqueta les respostes. Sí? Clar, en la B és una miqueta, o en la A2, una miqueta semblant, perquè així diu, entre tots els dígrafs o grafies subratllades, destria 2 casos de consonants sonores i 3 casos de vocals obertes. El que anirem fent serà anar ratllant les que no són sonores, és a dir, són sordes, i les que anem destinant també, les que són tancades, les deixem fora. Per exemple, diu, quan anàvem a seure tothom rondinava perquè amb les soles de fusta faig molta fressa encara que camini a poc. Vale. La primera de totes que seure és tancada, per tant, està fora. Esta no seria. D'acord? Quina seria oberta? Doncs, per exemple, tothom seria oberta. Les soles, així es crea una unió, però SMSS no crea sonorització. Per tant, si fos una vocal sí que crearia sonorització en la paraula següent, però en aquest cas no crea sonorització. La O de soles, d'acord, sí que és oberta, per tant, sí que l'encerclem. Igual que quan tenim una S a final de paraula i després la consonant és sonora, recordeu que teniu la PTK, però després teniu la BDG, doncs això, esta unió, sí que crea també esta consonant sonora. Sí? Molt bé. Així teniu també soles de fusta, faig molta, este faig molta, d'acord? Sí que seria una altra... Bueno, quantes ens han dit que hem de triar? 2 casos de consonants sonores. D'acord, sí que les tenim, perquè clar, esta no seria sonora. Fresa la doble S mai és sonora, igual que la C trencada i la C. La S simple sí que, depenent del context, sí que pot ser sonora o no. El que tampoc és oberta. Poc sí que és oberta. Per tant, teniu 3 casos de vocals obertes. Sí, tenim tothom, soles i poc. Molt bé, perquè molta és tancada i per tant ens falta esta que seria també la consonant sonora. Perquè quan és aïllada no és sonora, d'acord? Sabeu que és sorda, però no estem parlant de fonètica, ja estem parlant també de fonètica sintàctica, d'acord? D'esta fonètica, quan s'uneix una paraula a una altra, tenim un AIG final i després tenim la M, ja es converteix en una sonorització, d'acord? Doncs així teniu les respostes, teniu les 3 vocals obertes, tothom, el poc i soles, i després teniu les 2 consonants sonores. La S finalitza que s'uneix a la D i la IG final que s'uneix a la M. Molt bé. Indica el temps, el mode, la persona, el nombre i la forma d'infinitiu de les següents formes verbals extretes del text. Jo sí que faré una crítica. I no és el fet que siguin formes del català oriental. Al final són formes bàsiques, vull dir, no són formes complicades, no? Però sí que crec que aquesta activitat és l'activitat anticomunicativa o que no potencia gens la comunicabilitat entre l'alumnat. Per què? Doncs perquè simplement és una pregunta mig teòrica, s'ha de respondre dient la classe, el tipus, i realment seria, jo crec que molt més efectiu i molt més comunicatiu plantejar-la, aquesta activitat, de manera que s'haguera de reformular les formes verbals, o dins de buits que s'hagueren de conjugar o de dir d'una altra manera. És a dir, que la reformulació fora comunicativa, no tan teòrica, no? Però bé, entenc que és un examen de selectivitat i ja està. La primera forma és fàcil, que és el digui, el diga en el model valencià. Teniu, indica el temps i el mode, la persona, el nombre i la forma d'infinitiu. Anem dient, digui què seria. Seria primera persona, perquè el text és primer, pot dir primera persona, perquè seria primera persona. Després el mode seria de subjuntiu, d'acord?
el nombre seria primera persona del singular, perdoneu, del singular, present de subjuntiu, sí, present de subjuntiu, primera persona singular, present de subjuntiu, no sé com s'esborra això, ¿vale? Mare meva, ho estic fent en el dit i no s'entén quasi. Primera persona del singular, el present de subjuntiu, i la forma d'infinitiu seria pues el verb dir. Molt fàcil, no? A més, facilet. D'acord, hem vist. Així hi ha un problema de nomenclatura per als que no esteu avesats o acostumats a la nomenclatura de les conjugacions verbals en valencià, i és que doncs, els verbs estos compostos en valencià es diuen perfets. Este és el perfet, a diferència del castellà, que és el perfet, ja sabeu que és el de canter, bailer, tot això. En valencià el perfet és este d'ací, d'acord? I el que en castellà és canter, bailer i tot això és el que nosaltres anomenem passat simple. Aní, cantí, fiu, que és el que es considera també sinònim amb el perifràstic vaig cantar, vaig fer, tots això, d'acord? Bé, però este compost en valencià es diu perfet. Per tant, nosaltres hem vist, seria primera persona del plural, d'acord? I després teniu, abans és que ho hem fet malament perquè ho hem fet en desordre, seria primera persona del singular primera persona del plural, perdoneu, del perfet d'indicatiu. Val? Molt bé. Primera persona del plural del perfet d'indicatiu, és a dir, seria de la conjugació seria el perfet i el mode seria l'indicatiu, d'acord? I el verb seria veure o vore, d'acord? Les dues formes són vàlides, d'acord? Molt bé. Segur que hi ha algun examinador que veure el corregeix malament, però vaja, que el teniu, la forma la teniu recollida en la BL i tot això, però bé. Vagis, així teniu la forma que en valencià és vages, d'acord. Per cert, ho poso així per si algú té dubtes, d'acord? Però aquestes dues formes són les úniques que si s'hagueren d'adaptar doncs quedarien una miqueta així, en valencià. D'acord, vagis és exactament el mateix, el que passa és que és un altre verb que està en subjunt igual que el primer, d'acord? De fet tenim esta palatalització, a voltes és una velarització, esta volta és una palatalització, una G, encara que tu vages, no? Per tant, encara que tu vages seria segona persona, d'acord? Segona persona, de què? Del singular. Que mal escric en el dit, estic escrivint en el dit. D'acord? I després teniu del present del subjuntiu. Molt bé. I quin és el verb? El verb seria el verb anar. D'acord? Molt bé. Una que m'agrada una miqueta més, també és poc comunicativa perquè s'ha de dir des del punt de vista teòric, que és la de determinar quin tipus d'oració introdueix cadascun dels elements subratllats que m'extret del text, d'acord? Doncs, clar, així teniu una sèrie de conjuncions. Primer teniu encara que, per què i què. En aquest canal les hem explicat sempre des del punt de vista comunicatiu, és a dir, per exemple, refer una oració en un sentit determinat que tinga, doncs, per exemple, un sentit concessiu. Doncs, seria bo que es demanara un exercici en què feres una altra oració que tinguera un sentit, per exemple, concessiu. Però després, clar, a l'hora d'escriure, doncs, gran part de l'alumnat té problemes a l'hora d'unir parts oracionals, no només textuals sinó també oracionals. Bé, en qualsevol cas, fem l'activitat i ja està. Determina quin tipus d'oració introdueix cadascun dels elements subratllats que m'extret del text. Esta d'ací, si teniu per exemple el que s'anomenen conjuncions compostes o locutives o el que vulgueu dir-li, així tindríeu una concessiva. Si és concessiva ja vol dir que és una adverbial concessiva, d'acord? Per tant seria subordinada adverbial de caràcter concessiu. Adverbial concessiva. Molt bé. Esta d'ací podrien haver plantejat una de finalitat perquè és més complicada, perquè sabeu que el per a què es converteix en per què i per tant embolica una miqueta, però l'han fet a causal, pateixes una mica perquè penses que tot anirà bé,
també és, sabeu, adverbial, seria subordinada adverbial, en este cas causal. Vale. I a mi sempre m'agrada, igual que faig sempre en este canal, que és donar altres opcions, d'acord? En la primera oració, l'encara que, com es podria també, quines altres opcions concessives tindrien com a mecanismes d'unió? Doncs, per exemple, el tot i que, malgrat que, a pesar que, totes aquestes, d'acord? En la de baix, quines tindrien com a causals a banda del per què? Doncs ja que, atès que, vist que, etc. I esta d'ací és l'única que canvia ja sabeu, el tipus de subordinada, doncs perquè l'únic element que tenim així és un que, pateixes una mica perquè tu penses alguna cosa, que tot anirà bé. Per tant, així sí que teniu subordinada substantiva, d'acord? Les adjectives són les úniques que no teniu així perquè sabeu que les adjectives sempre són explicatives o especificatives, es refereixen a un antecedent, d'acord? La casa que m'he comprat, o eixa casa, que em vaig comprar ahir, i això sí que són les adjectives. Però aquesta és subordinada substantiva i de caràcter, o sigui, de quin valor, el valor de complement directe. Què penses? Tu penses alguna cosa, que tot anirà bé. Seria de complement directe. Molt bé. En l'última és cert que necessitaríem, que és la de lèxic, necessitaríem ja vos deixem Pau una miqueta per a comentar això, comentem les preguntes d'expressió i reflexió crítica i ja està, una miqueta la meva opinió al respecte. Així realment tenia una pregunta de sinònims una miqueta més complicada que la resta, pot ser, perquè sí que calia fer un exercici més cognitiu, podríem dir. Digues el significat que aquí en el text aquestes paraules o expressions o posen un sinònim. Clar, quan teniu la paraula negre, si no mirem el context, no sabem què vol dir, però per exemple, la paraula negre així diu acabarà la Guaiana amb tant de mercat negre, no? Mercat contraband, podem dir mercat clandestí, no? Podríem dir. Bé, aquesta seria el primer sinònim, no? Picar de peus té un sentit metafòric, no és picar en el text, vull dir, no és picar de peus de fer així en terra, perquè si mireu, on ha dit que estava? Espereu, perdoneu, la línia 10, perquè si mireu el que posa en el text, s'ha posat a xiular i a picar de peus com si estiguera boig. Clar, 5 senyors, ell s'ha posat a xiular i a picar de peus, el senyor que tenim davant s'ha girat i anaven discutint, és a dir, renegar o remugar. Això realment, picar de peus, vol dir mostrar disconformitat, mostrar rebuig. Per tant, si xiulen, això, si estan en desacord, mostrar rebuig, disconformitat, desacord. Mare meua, no puc fer millor lletra en el dit, disconformitat. Enraonar, no cal ni mirar el text, vol dir conversar, raonar, raonar, xerrar, conversar, Molt bé. Les manilles, aquesta és una pregunta trampa, perquè realment molta gent haurà posat les esposes, no? Però esposa no és una paraula correcta, un espòs, una esposa és la persona que tens en matrimoni, no? Per exemple. Però així, que ens diu manilles, línia 15, clar, diu, encara que no ho digues sempre, penso que l'agafaran i que li posaran les manilles, és a dir, el detenen, no? El detenen. Clar, així hem d'explicar, quan detenen algú, li posen les manilles, no? Bueno, doncs quan detenen algú en una detenció, ja ho expliqueu com pugueu això, però realment això seria quan peça metàl·lica que posen envoltant les munyiques o els canells d'un detingut quan el porten a la presó o quan el detenen, d'acord? Perquè realment sinònims d'esta paraula clar, no n'hi ha com a tal. Teniu braçalet, però no és exactament això, d'acord? Però bé, ho podeu explicar tal com ho he fet jo, I fresa no és una maduixa, van doblers. Però si teniu, per exemple, fresa, teniu per així, faig molta fresa, diu, clar, amb les soles de fusta faig molta fresa, o sigui, faig molt de soroll, molt d'enrenou, molt de soroll, enrenou, com vulgueu dir-li, d'acord? Bé, i realment l'expressió i reflexió crítica és el mateix de sempre, no ha canviat la cosa des que jo estudiava, l'assaig català, jo agraït bé l'assaig en català, més que l'assaig català, perquè, no sé,
Això respon més al cànon literari establit, però vaja, que si es refereix també òbviament a autors valencians, perquè diu, esmenta almenys dues obres que siguin cada un d'autor diferent, i et pregunten l'assaig català, doncs, així ha d'eixir, òbviament, persones com Joan Fuster o Joan Francesc Mira, si vos pregunten per l'assaig català, igual que en la poesia catalana des del final de la Guerra Civil fins als anys 70, doncs hauria d'eixir, òbviament, Espriu, Estellers, etc. D'acord? Bé, l'únic autor valencià que han posat en l'examen és Rodolf Cirera, que teniu així el verí del teatre, en el qual doncs, cal fer una anàlisi molt breu del passatge, d'acord? En aquest cas del verí del teatre, molt curtet, 75 paraules, i aquesta és una miqueta més complicada perquè sí que és un text que cal crear a partir del que s'ha fet que ha fet el text anterior, de referència, imitar una miqueta l'estil, el model, etc. Aquest és una miqueta l'exercici que té una miqueta més de nivell. Els exercicis més complicats diria jo que són este d'ací, l'últim, i realment pensava que era més complicat el de sinònims, però no ho és tant. El que passa és que hi ha una pregunta trampa, i bé, realment això és saber-se la teoria, perquè això es pot fer des d'un punt de vista expositiu totalment. És a dir, l'assaig català és com si agafares la intel·ligència artificial o la Viquipèdia i començares un poc a relatar tot l'assaig durant la segona meitat del segle XX i la poesia des de la final de la Guerra Civil fins als anys 70. O sigui, no hi ha més, d'acord? Bé, disculpeu la xicoteta crítica, però sí que és una cosa que pense que cal reforçar, si volem, sempre parlem d'això d'unitat de la llengua, reforçar els llaços. M'agradaria també que poguérem també parlar des de les nostres formes, fer una anàlisi igual d'acurada, és a dir, tenim autors molt bons que no solen iniciar en els exàmens i que portem molt de temps pegant voltes als mateixos llibres. Jo anime als que porten tot el currículum, a pesar de tindre un gran respecte a Mercè Rodoreda, que això no servisca com una crítica a Mercè Rodoreda, sinó més a la gent que orienta aquests exàmens, doncs els anime també a posar altres autors que ja porten molt de temps amb els mateixos autors i amb les mateixes obres, i així renovem també una miqueta el cànon. Vinga, una abraçada, feu bondat i a cuidar-se.